Els nostres extracomunitaris. Quina gràcia té tot el dret d'estrangeria? Que tot i que tots ens en omplim la boca de la Declaració Universal dels Drets Humans, de la lliure circulació de les persones que poden escollir la seva residència i viure on el món els hi vagi millor, no és cert. Prima, per damunt de tot, la sobirania de cada estat de triar qui entra a casa seva. El fet de la Unió Europea ens ha marcat a més unes normes que és l'espai Schengen, en el que nosaltres hi som, que és el que tenca unes fronteres exteriors que estan blindades amb visats i unes interiors que és com que s'hagin borrat amb goma, que és com el nostre pas de la Jonquera, que ja no hi ha controls aduaners, d'acord? Per tant, el que afecta la gent que entra a Espanya de Xina sí que li interessa a Alemanya, perquè pot acabar entrant un cop a dintre. Per això tenim una política comuna de visats que és molt tancada. Quin problema té l'estranger? Que si vol ser aquí i vol ser irregularment, ha de dir contínuament què hi vol fer i ha d'estar justificant que el que fa, ho fa. Quines situacions jurídiques pot tenir una persona aquí? Doncs pot tenir una residència no lucrativa, que és o bé perquè té un gran patrimoni o bé perquè és reagrupat d'algú, no lucrativa vol dir que no ingressa, que no treballa, pot tenir una residència lucrativa perquè treballa o bé per compte propi o bé per compte d'altre i assalariat per algú, i en tercer lloc pot ser un estudiant que no és un resident, sinó que té una situació d'estada per estudis. Qualsevol d'aquestes tres situacions només et deixa fer això. La persona que té una no lucrativa no pot treballar. La persona que diu que treballa no pot no treballar, perquè si no, no el deixaran renovar. I la persona que estudia tampoc pot decidir que deixa medicina i es posa a treballar, perquè no podrà fer-ho. Qualsevol canvi en aquests tres compartiments, que són totalment impermeables, demana una autorització a qui sigui. La majoria dels procediments els fa l'administració de l'Estat. Què fa la Generalitat? A part de nosaltres, aquestes quatre tipologies d'informes d'estrangeria, que són informes menors i que no resolen un procediment, sinó que es barregen en procediments, sí que tenim l'ESGAT, la Subdirecció General d'Autoritzacions Inicials de Treball, que aquí també pot ser que tingueu algun problema i també em sona que l'ESGAT no té ni cara ni ulls, però nosaltres sí. Per tant, si teniu casos d'aquests no els passeu a Infomigració, aquests passeu-los al SAOCA, perquè aquí sí que anem internament. Què fa l'ESGAT? L'ESGAT autoritza tots els inicials de treball. Per tant, totes les persones que treballaran per primera vegada o totes les persones que renoven el seu arrelament social, que és com un pack estrany i per tant quan el renoves és la primera autorització de treball, l'autoritza la Generalitat. Nosaltres treballem el treball, l'administració de l'Estat treballa la residència i surt un plàstic que és la targeta de residència. Centrem-nos doncs en aquestes situacions. Els estudiants no sé si són persones que us interessen. L'estudiant és un pobre que ha de tenir, no té accés a la salut pública, per tant, si vol targeta sanitària no pot dir que és estudiant, perquè si no anirà al CAP i no li donaran, perquè per haver tingut un visat d'estudi ha d'aconseguir una cobertura sanitària privada. Per tant, és una persona que renova la targeta cada any, que ha d'aprovar el seu curs cada any, que ha de demostrar la matrícula de l'any que ve i que a sobre s'ho ha de pagar tot i no pot treballar. Només el deixaran treballar unes hores si l'ESGAT, si la Generalitat li autoritza un treball parcial mentre no li molesti l'escola. Aquests són els menys. Aquesta gent té una TIE que posa targeta d'estudiante i, en principi, fins al cap de 3 anys no es pot plantejar una residència. Són persones joves que estan fent graus, màsters o que estan aquí estudiant, tenen un règim diferent. L'estada vol dir que, per exemple, no estàs guanyant ni un dia per ser espanyol. Et podries estar aquí 10 anys estudiant en targeta d'estudiant i no hauries guanyat ni un dia de residència. No ets resident. Les residències, aquestes sí, les no lucratives i les lucratives. A les no lucratives no sé si trobeu a vegades dubtes de reagrupament familiar. El que passa és que si bé els comunitaris poden reagrupar quan la persona és aquí, l'extracomunitari només ho pot fer en origen. Per tant, si algú té la seva dona i la vol reagrupar, l'ha d'enviar a casa seva primer i no s'hauria d'empadronar aquí. Sempre ha de ser en origen, d'acord? És el reagrupament de primers graus i aquí, en el cas dels ascendents, és una mica més complicat la gent que vol portar els pares perquè demanen una edat mínima de 65 anys i demanen també que la persona que reagrupa tingui una residència forta, una residència no temporal, sinó de llarga durada. Fora del reagrupament, que tampoc no crec que sigui un cas que us interessa, el cas que més us deu interessar a vosaltres són persones que tenen residència i treball i que a vegades trontollen el renovar o que no tenen res i estan esperant amb candeletes un arrelament. Les renovacions, que són més ràpides d'explicar. Les targetes poden ser temporals per al seu temps, igual que pel seu contingut poden ser lucratives i no lucratives, per al seu temps poden ser temporals o permanents. Les temporals es renoven a raó d'un any la primera, 2 anys la segona, 2 anys la tercera, fins a sumar-ne 5. Les permanents, o també anomenades residències de llarga durada, es renoven cada 5 anys a continuació de les anteriors. Mentre ets resident temporal, tot t'apreta.
cada vegada passes una revàlida, has de complir cada vegada els requisits, has d'anar primer a l'oficina d'estrangers i després a policia, sempre. I si falles, caus irremediablement a l'abisme més negre i has de tornar a començar la partida. La residència de llarga durada, en canvi, és una residència estable. Ja no passes per l'oficina d'estrangers, renoves directament a la policia, que només volen una foto teva actualitzada i tornar-te a prendre les empremtes i mirar el teu domicili, i fins i tot si la perdessis perquè t'ha enganxat el Covid i t'has quedat a fora anys, aquesta és recuperable. Una altra cosa molt important que els heu de recordar als residents temporals és que precisament, com que se'ls té per temporals, el seu empadronament caduca. La persona ha de mantenir sempre les seves condicions i, a més, el padró al dia. Cada 2 anys els empadronaments caduquen si la persona no va a dir a l'Ajuntament «estic aquí». Per tant, fins i tot els temporals, recordeu-los de tant en tant la seva obligació de passar pels ajuntaments, perquè no us imagineu quan nosaltres fem informes d'arrelament la de baixes padronals que veiem perquè hi ha forats de persones a les que s'ha donat de baixa d'ofici per l'Ajuntament i ells, com que no han anat a l'Ajuntament per res, no se n'han ni enterat. Per tant, el temporal ha d'estar sempre a punt, treballant, cotitzant, fent i mantenint-se. Qualsevol cosa, fins i tot segons quin delicte, aquests delictes contra la salut pública, drogues, totes aquestes coses poden complicar la renovació i te'n vas fora de partida. El temporal és un resident vulnerable.